maionesa. Què més has menjat? Amb maionesa? És el seu... Quilo d'entrada. Un pilar. Ah, sí? És la seva tàctica. Aquest és el joc sense sucre. Només hi ha un sabor. S'ho pots fer tu. Pues ara bé. Mira, sí, ella està molt bé. Mira, mira la qualitat de les camises. Són diferents. Ah, no. El que sí fa una colla, però la fa Un castell i Martí fa. Puc marxar? fins i tot. No, porta'm aquí el braçalet.
Caso